Bon dia. S'acosta al final. És dia 27 de juny. Això vol dir que em queda un mes al Japó. Exacte. I començo ja a pensar, no?, en com fer la reflexió de tot l'any i totes aquestes coses. I, la mandra que em fa, recollir... És que més que res, la mandra que em fa recollir tot, eh? Perquè evidentment que em sap greu marxar al Japó. Però el que em fa més mandra és haver de preparar tot el que és desfer-me de coses, desfer-me de tot el que tinc que no em puc emportar a casa... Però el que ara m'ha de preocupar de veritat és l'examen que tinc el dia 7 de juliol, que és l'examen oficial de japonès, i en quan acabi aquest examen, en quan el tingui fet, ja comença la recta final definitiva. Però de moment procuro prendre-ho amb calma i he pensat fer una mica de reflexió de què estic content i de què no estic content, no?, de l'any al Japó. I començaré per les coses de què no estic content, i realment són poques coses. La qual cosa és un bon senyal, però si paro a pensar, em sap greu no haver rebut una beca millor. Això sí, igualment he rebut una beca de la meva universitat, que no són molts diners, però ajuden bastant. I també he rebut la beca de la UAB, que tampoc són molts diners, però ajuden bastant. M'ha sabut greu no poder treballar al Japó, perquè realment em feia il·lusió. I no pels diners realment, que també, però també per l'experiència, no?, de treballar al Japó, que és una cosa que em feia bastanta il·lusió. Però vaig buscar-ho, ho vaig intentar, no va ser possible. De fet, tècnicament, podré dir que he treballat un dia al Japó. Em van trucar d'una escola secundària, d'aquí d'un lloc bastant a prop, per fer una classe, bueno, per fer quatre classes de castellà com a ajudant. I bueno, tècnicament, estaré treballant, però no treballaré un dia. Una altra cosa que no m'ha agradat gaire, o que no tinc una valoració prou positiva, és de les classes, que han sigut terriblement avorrides, molt avorrides. El semestre passat encara es podia aguantar, però aquest semestre ha sigut horrorós. Classes avorridíssimes. He après molt de japonès, això, sens dubte. Però un avorriment? O sigui, no us podeu imaginar, crec que no he avorrit mai a la vida tant. Però ojo, em refereixo a classes de japonès, perquè jo aquest semestre, a més de japonès, faig altres coses. Les altres són molt difícils, però són entretingudes. I una cosa que no és molt el cas, ara, però bueno, l'explico. El meu company de pis, a vegades parla amb la nòvia per Skype, no? I des d'aquí el sento. I quan s'enfaden, ell diu a vegades, nein, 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 nein. I em recorda el Hitler, no? I em fa molta gràcia. No l'he dit mai, perquè no és plan, però sempre que el sento em fa com una... I després surt de l'habitació com tot allò, oh, desesperat, i es posa a beure aigua i és com... Una altra cosa que em va saber com bastant de greu no poder fer és que el dia 31 de desembre va ser el concert de celebració dels 25 anys de Final Fantasy, que es va fer a Tòquio. Però, a part de ser el dia 31 de desembre, i ser cap d'any, i era un concert que era bastant tard, estaven aquí amb uns pares, i no era plan, i vaig pensar en un començament de portar-los ells també, però quan vaig a comprar entrades, ja no hi havia entrades. I realment, té collons, perquè era una coincidència del temps, que jo estava aquí justament en aquest temps, i ara eren els 25 anys de Final Fantasy, i era un concert molt important, i em feia molta il·lusió, però encara que volgués no hauria pogut fer-ho. I crec que més bé ja està, no hi ha moltes més coses que no m'hagin agradat o que no m'hagin satisfet del Japó o que me n'hagin penedit. Bé, evidentment n'hi ha una, que és que no vull tornar mai més a viure al costat d'una via del tren, perquè de veritat que és horrorós. És molt còmode, perquè viure aquí fa que estiguis a 2 minuts de l'estació. Però és horrorós, és horrorós. Fins a les 12:30 hi ha trens, i a més són 4 dies, passen trens 2 a la vegada, 3 a la vegada, i és espantós. El cap de setmana del 22 vam anar a Nagoya amb un grup d'amics de la uni, perquè m'estava avorrint molt aquests últims dies, perquè no tenia gaire coses a fer, a part d'estudiar, i vaig dir, cony, anem de viatge un cap de setmana. I vam anar a un lloc que es diu Ise. On hi ha un santuari molt important de la religió shintoista, que és la religió japonesa tradicional, i era molt bonic. Estava molt ple de gent, vam estar en un hostal a Nagoya, va fer molt bon temps, a més... Picristo! Picristo!
Vam veure la ciutat i m'ha anat molt bé perquè estava una mica desesperat últimament. Molta gent em pregunta si tinc ganes de tornar a casa. I la resposta és que no tinc ganes de tornar a casa especialment, però sí que crec que el temps del Japó ara, per ara, s'ha acabat, perquè jo acabo aquest curs aquí al Japó i aquí no em queda res a fer. No tinc una feina, no tinc res a fer de més, per tant, el que em toca és tornar. I evidentment tinc ganes de tornar a casa per veure la gent, trobo a faltar una mica Sant Cugat i Barcelona, però realment ni m'enyoro molt, molt de Barcelona, ni tampoc em moriré de pena per marxar. Evidentment, la gent que està aquí, molta gent, no la veuré mai més, em sap molt de greu, però això és el que hi ha. I m'ho estic prenent molta filosofia, en aquest sentit. Per tant, tindré una setmana i pico per poder anar a despedir de la gent, bé i tot. I un cop fet això, doncs, realment em sap greu, però no em doldrà molt el cor marxar, perquè jo sabia que venia per 10 mesos aproximadament, han sigut 10 mesos? Sí, 10 mesos. I ara s'acaba. Però bueno, a partir del dia 8 de juliol començo la recta final de debò i em fa molta mandra, però ho he de fer. O sigui que ens veiem aviat.